Bé, posem aquí, i ara obre les cartes amb una mica d'abanico i agafes una carta, la que tu vulguis. Molt bé, agafa, Molt bé. Tens que mirar-te-la bé, aquesta carta, Magui, perquè tindràs que recordar-te de la carta que és. Te'n recordaràs? Perfecte. Doncs ara la poses al revés de les altres. Mira cap a ell, gira la carta. Molt bé, tanques l'abanico. Posa les cartes dintre la funda, mira, no et caiguin ara, Les cartes dintre la funda. La funda, les cartes, sí. I ara fem el passa a passa. Ara, nens, nenes, senyors i senyors, és el moment d'aixecar la mà dreta. Cada un interpreta la mà dreta d'una manera diferent. Que curiós. Bueno, i quan jo digui 1, 2, 3, fareu així. Poso, poso. Vale? Vinga, va. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Què m'ha dit? Has notat alguna cosa? Com una cosa, no? Una vibració, va. Quina carta és la que tu has escollit? L'has girat, vull dir? No? Digue-ho fort aquí. Un jòquer què és? No té que ser una carta de... No, el jòquer no hi ha. Però un cor què? Quin cor? El 7 de cors, bé? Sí. Heu vist que era una carta girada? Veieu o no? Mira. Sí, a veure, el 7 de què? De cors. Molt bé, Magui, a veure, agafa. La Magui ens ha ajudat a demostrar que es pot passar la imaginació a la realitat. Moltíssimes gràcies, Magui. Gràcies, i gràcies a tots vostès, senyores i senyors.